tracta una miqueta de balls, són els balls regionals típics de la província, i este any, entre ball i ball, perquè no se falla tan llarg i tan pesat, clavem unes estrofetes dedicades este any, mos han fet a les festes típiques de la contornada, com pot ser Sant Joan, de València crec que fem un trosset de la Moma i més o menys això. I després tenim una segona part que es dedica a balls flamencos i que van una miqueta, hay rumbes, hay tangos, hay buleries i ja està. Això més o menys és l'espectacle. El grup va començar fa almenys 30 i tants anys, no sé, 32, 35. Va començar Elisa, que és la mestra, i després havia un grupet de gent major, de la quadrilla del meu germà, del meu cosí, van a començar a ballar i a mi me va tirar. Després ells van retirar i entonces va ser quan ens van acabar nosaltres. I la veritat que farà 28 anys, almenys. O sigui que fa un muntó. Nosaltres no hem tingut mai ningun problema en l'Ajuntament. La veritat és que nosaltres, ja t'he dit, bé, tots per igual no. Gràcies als pares i totes les famílies i amics, la veritat és que sí, tenim molta acollida entre tots. Nosaltres, a banda de l'actuació esta, tenim el divendres que ve, crec que és dia 13, el pregó de la Mare de Déu del Carme al carrer La Mar, i després, com també ens dediquem una miqueta a fer boatos, el dia de l'entrà, en la Capitania Mora, també tenim una actuació. A mi m'agradaria en el meu àmbit pressupost i ja t'he dit, nosaltres que els 4 de la família, el meu fill ja fa anys que no balla, però va ballar de xicotet també, i la meva filla, la veritat és que ens dediquem tots al ball. Entonces, en qualsevol, bé. Moltes gràcies a la productora GDP i un saludo.